Ui, això que ben parit, nano. Ens estem sofisticant a Girona. Ara tenim noms als corriols, amb rètols. Molt ben parit, sí senyor. Així hauria de ser a tot arreu. Bueno, sembla que hi ha una mica de bones notícies i potser a partir de dilluns podem sortir del poble i anar per tota la comarca. No està malament, gironès, és prou ben parit. Poc és que em pugui queixar, perquè Girona i els municipis colindants tenen corriols molt top. Avui farem la Font Graciosa. Bueno, faré jo i vosaltres anireu a dintre de la càmera, si voleu seguir. És un corriol molt divertit, que té com unes 4 parts ben diferenciades perquè es passa 3 cops per una pista i el corriol té una mica de tot. El primer tall és molt ratonero i després ja ve una part molt ràpida, amb molt de flow i tornes a entrar una altra vegada al bosc i torna a ser una mica ratonero, només tens una mica de pujada i és un tall una mica complicat de seguir a bon ritme. Després hi ha un tall de pista, pedaleo mortal i s'arriba al lloc més xulo per mi, que és l'últim baixador, el baixador final, amb molt desnivell, curves molt ben fetes, ja veureu, molt divertit. If I'm all that I never break, she told you you want it, come bring it, I'm waiting. Laugh at your feebleness, and they know who the leader is. Easy to crumble like me to miss milking myself. I don't need a bitch, one of them. Yo, that's when I'm see the kids. And my way there's a movement, telling you bitch in the city that's cruising. Now they wanna act sharp. Even thoughts don't watch me, but I just cut for amusement. Gang, everybody got friends, everybody got a yard, everybody from ends. Nobody's on 4, everybody's on 10s. Then again, you're making it up. Xip-xap, quina marxant, tu. Bueno, això sí que ja és la sortida del corriol, molt divertit. Aquesta part final, a mi m'encanta, està super divertida. I això que l'última curva algú la va retocar, la va fer per dintre, amb lo guapo que era per fora de l'arbre, era super guapo. Ara és més fàcil,
I a sobre, com que ha plogut i la gent va rascant just allà on comença la curva, doncs s'ha fet una arrel, ha sortit una arrel horrible que no es pot fer ni que vulguis, l'opció vella. Però bueno, coses que passen amb els corriolets. Espero que el vídeo de la Font Graciosa us hagi agradat, és super divertit, si no el coneixeu veniu a fer-lo perquè és un corriol maco. Espero que el proper vídeo ja sigui amb la Pivot, que en Xavi està fent el manteniment, avui acaba, manteniment full, després de 10.000 quilòmetres, que ja li tocava, i faré un vídeo també de la meva experiència de llarg recorregut amb la Firebird. Iu!